D'acord. Se sap que la Generalitat ofereix uns ajuts i, Sí, per l'altra banda, l'Estat. sí, sí. Són incompatibles, aquests ajuts? Sí, sí, la majoria són incompatibles. Jo destacaré d'aquests ajuts, sobretot dos, que una va ser dirigida a subvencionar microempreses i professionals, que era una partida que se donava una ajuda de 2.000 euros per empresari, sobretot per fer-se d'activitats d'autònoms, però aquesta partida era escassa i es va agotar en seguida. I després també va haver una altra ajuda que es va dedicar 20 milions a la Generalitat fins que s'agotessin aquests 20 milions, que era per afrontar sobretot la vulnerabilitat econòmica de les famílies com una ajuda extraordinària per gastos de primera necessitat. És una ajuda de pag únic de 200 euros per família, sobretot per l'adquisició de productes de farmàcia, alimentació i uns altres productes bàsics. Això estava dedicat a treballadors per compte aliena i autònoms amb càrrecs familiars que hagin patit una disminució superior als seus ingressos a un 30%.